Si no recordo malament, el projecte va néixer en un dinar en Barcelona. En proper de Sants, sí. Prop de l'estació, aprofitant que els editors sempre anem en pressa, Sí. te vaig fer quedar prop de l'estació. No recordo exactament què te vaig proposar per a que hàgim arribat a això. Vas tirar el repte de diverses qüestions i jo vaig agarrar ahí una cosa que em va agradar i ahí va ser l'origen de tot això. D'això deu fer 3 anys. 3 anys, poc nosaltres. alto baix. Sí, perfectament, i pot ser que més, però anem a posar 3 anys. I no tens la sensació, Fran, que el llibre s'ha tornat més actual i més necessari al cap de 3 anys? Totalment. I a banda també, a mesura que vas treballant i profunditzant, te dones compte i dius, ostres, és que el que tenim en la mà estem treballant sobre algo, això que tu dius, no? Com molt necessari, molt vigent. Tu com a il·lustrador, què ha suposat per a tu un àlbum d'aquestes característiques que l'hem plantejat en molt de temps, en molta reflexió, li hem pegat moltes voltes, tu tècnicament has fet un esforç? A veure, per a mi això és el paradigma. Com a il·lustrador, ojalà tots els llibres tingueren estos temps, este temps de reflexió, este temps de poder provar. Quan dius, si vull ser de major il·lustrador de llibres, imagines un treball així. El llibre el vam plantejar a partir de... Vam arribar a la conclusió que el podíem articular a partir de la famosa frase de Martin Niemöller de primer van vindre pels comunistes, com jo no era comunista, no vaig protestar, després vam anar pels jueus, com jo no era jueu, no vaig protestar. Però al final li hem donat un valor una miqueta universal. Veiem coses que, per exemple, estan passant ara a l'Afganistan o que passen a tota hora en altres països. Tampoc cal anar molt lluny. En Hongria, en Polònia, estem veient, fins i tot en Eslovènia, estem veient una certa tendència a un retorn a un autoritarisme. Creus que vam encertar-la? Quan em vas fer les diverses propostes, em vaig quedar en esta perquè en seguida vaig pensar en aquest referent de Teresa Rudel Percebe, que queda com a referent i crec que quan la gent del ja pot arribar a associar d'on ve aquesta referència. Jo no era conscient del que estàvem treballant a nivell de contingut. Estava pensant que gràficament això tenia una força que a mi m'atraïa desenvolupat i, clar, és després quan hem anat treballant i tu estàs com també, estàs posant exemples molt puntuals, però jo crec que això és com una qüestió de conscienciació social, cívica, no diria ni política, però també política, fer-te conscient de que eres part d'un tot. Aleshores, des d'aquesta perspectiva, qualsevol de nosaltres podria ser aquest protagonista que veient al seu voltant situacions adverses, complexes, que afecten els seus conciutadans, decideix tirar pel recte, no mirar als costats, tancar-se a casa i creure que a sa casa està protegit quan en realitat és tan vulnerable com Totalment, de fet, una de les qüestions que em van condicionar a mi gràficament era que el protagonista fos una persona el més neutra possible, perquè la intenció és que qualsevol ens puguem veure en aquest personatge. Pel que estem dient, aleshores, una miqueta on va aquesta gent podria ser una espècie d'al·legat contra la indiferència. Qualsevol de nosaltres podria estar en aquesta situació i qualsevol de nosaltres podria preguntar-se quin és el paper que juga en relació a la seva col·lectivitat. Totalment, vull dir que deia abans, no? Parlem de qüestions, sembla que podem associar-ho directament a la política, però acabem de viure una pandèmia en què hem sigut part d'una societat i evidentment no pots quedar-te a casa i dir que per ahí va el món i per així va el lloc, clar que sí.